Bueno, seguim en els 5 dies i ara xerrant del que ha estat l'esdeveniment del cap de setmana, la marxa del Güell a Lluquepeu. El grup Güell ha estat capaç d'aglutinar més de 100.000 marxaires i, segons ells, ha estat un dels anys en què més gent ha arribat fins al santuari. Precisament avui tenim en Joan i en Tomeu, que són dos marxaires habituals. Com esteu? Benvinguts. Joan, tu sí que arribares, tu per una lesió no vas arribar. Com te trobes? Perquè això va ser dissabte vespre. Quantes hores vas dormir? Te vas descansar? Te vas dormir en l'autocar quan tornàveu? Quasi em vaig dormir per l'autocar, però bé, al final, no sé ni com ho vaig fer, vaig arribar, que l'important, i la veritat que va estar molt bé, sobretot va ser un vespre molt fresquet, i damunt això, el que va ajudar molt, no?, a poder dur més llevadera, no?, tot el camí, i res, i està que tot molt bé, molt bé, molt bé. Tomeu, tu com has arribat els altres anys, quan t'hi vas anar? No, els altres anys bé, molt cansat, perquè clar, són moltes hores de caminar, però l'important és que arribaves amb un molt bon ambient, Clar. perquè clar, amb els amics pues, sempre hi ha diversió. Per rialles. Clar. Quants anys en total has anat tu, a part d'aquest que no has pogut anar? Llevant aquest, 4 anys. 4 anys? Sí. Ah, ja empates amb jo. Jo també vaig anar 4 vegades. I tu quants anys en total has anat? Jo he fet 2 anys, un de 2019 i ara pues, aquest any. Què tal quan ja per aquí, Mari, comences a entrar dins la carretera, que te demanes, ja me'n record quan te deien, què faig jo aquí? Sí, bueno, és una bona pregunta perquè també m'ho he demanat. Bueno, cada vegada passa que feia, des que hi va a Lluc, m'estava demanant la mateixa Tu pregunta. també, no? També. Sí, jo cada any deia, no, l'any que ve ja no fa falta, Ja no i l'any torna. que ve tornava a fer una altra vegada. En el principi éreu més gent, però a poc a poc, any rere any, el grup ha anat minvant, és cert, d'amics. Sí, és a dir, jo en el meu cas he anat canviant més, però com des de 2019 no vaig poder anar, doncs clar, ha canviat molt, no?, durant tot aquest temps, però bé, al final, és veritat que res, vaig anar amb un amic meu i és veritat que tot molt bé i molt guai. Qualque anècdota? Vos ha passat qualque perdolada, perdre una sabata, treballar? Vos n'ha passat a qualcú? Bueno, una sabata no, jo vaig perdre un amic perquè jo anava per asfalt i ell volia anar Per drecera. per drecera i vaig arribar i va torbar potser una hora més en arribar perquè se va perdre, però bueno, en el final ho va aconseguir fer i aquesta és la meva anècdota. Vosaltres no feis drecera, no? És que a més seguro l'assegurança no ho cobreix. Clar, no. Anar per Exacte, drecera, sí, no? vam fer sempre per carretera. Nosaltres sempre a carretera, sí. I el l'endemà? El l'endemà quan tens que teva dorms, perquè arribes a mitjan de matí i el l'endemà, els peus? Els peus, un mal dur, sobretot per arribar, sobretot per caminar passet a poc, tot el mal que tens. Sí, dona un moment que ja no... penses que ja no tens cames, perquè ja no ho notes. Sabates que siguin usades, no Sí, poden ser noves. sí. Bé, mos tens la camiseta? Pues mira, aquí tens, d'aquest any, aquí davant, El 50 aniversari. i aquí darrere. El 50 aniversari. Sí. Pensa tu, jo hi vaig anar als anys 80. Quina meravella. Aquesta camiseta... El problema és que vaig perdre els diplomes. No sé on són. Allò que posava, fulanito de tal, ha llegado, la marxa de Güell a Lluquepeu. Us acordeu, vosaltres? Sí, jo Sí. estem tots. Jo sí, jo també. Mireu, ara hem quedat que 48 quilòmetres. Són molts. Ja. Són molts. Tot tres ho sabem. Però en aquest punt incorporem a José David Benejam i David Benejam, pare i fill, que també se van animar a fer la marxa el passat dissabte, però d'una manera diferent. En José David, el fill, ho va fer corrents i va completar l'anada i la tornada en menys de 10 hores. Son pare, en David, li anava darrere en bicicleta. Benvinguts, com esteu, pare i fill? Bueno, 48 quilòmetres a peu ja se fa feixuc. En Joan, en Tomeu i jo ho sabem, però 96 en menys de 10 hores no tothom ho pot dir. Conteu-mos com esteu l'un i l'altre. Comencem per en David fill. David, endavant. Bueno, com va? Bones. Bueno, res, això va sorgir, va ser un repte personal, simple. Vaig dir a mon pare, m'agradaria fer anada i tornada.
Què t'apareix, papa? Mel de bea, me va pareixer bona idea. No li va pareixer, vamos, Sabia que no... no era ni una locura per ell. I bé, vàrem decidir fer-lo, simplement, i bé, la meva dona, la família, els amics, ja saben com som, que m'agrada el que és ultrafondo, el que són carreres, curses normals, d'asfalt, marató, mitja marató, maretes populars. I bé, això és com si no... Això és com si... Bé, no vull... Sí, no vull dir que és fàcil, tampoc, però que té la seva dificultat, però bueno, que això és com si me n'anassi en el sofà, per exemple, ho veig molt fàcil per jo, però no hem de llevar que sigui difícil. Mare de Déu. Mem, David pare, David pare, no me diguis... Sí? Perquè ton pare també m'interessa, perquè tu ets des que els dissabtes pugen a Lluc cada dissabte, amb aquest grup de ciclistes. No, li demano a ton pare, perquè pujar a Lluc en bicicleta tampoc és bo de fer. Té lo seu, sí senyor, claro. Sí, sí. No li hem de llevar mèrit a aquest home, tampoc. Sí, no, hi ha una bona pujada perquè des del primer poble, vamos, natures de pujar. Exacte. Però si és una cosa que t'agrada, sarna con gusto no pica. Exacte, això mateix. Això, si t'agrada, és que és algo tan primitiu, tan simple. El fet d'agafar una sabata, escórrer i fer quilòmetres sense aturar és algo que te deixa satisfet. Un pic que ho fas i res. Varen anar en el Way, a les 11 van començar, varen veure tots els marxaires partir i res, vinga, cronòmetre, start i partir cap en banc. I res, per Pontinca o així vaig trobar corredors, hi havia corredors, vaig agafar els corredors, bona sort, vinga molt ben cap allà a Lluc. I bueno, tira, me vaig trobar més corredors i bueno, ell tenia també de vora meva que era pues, un avituallament mòbil, que diguéssim. I ton pare, ara li demana a ton pare, què fa ton pare, David pare, què fas anant-li darrere? Li vas donant ànims, xerrau, no vols dir ni paraula, què fas concretament quan li vas darrere a la bicicleta? No. Xerram continu. N'hi havia xerrera. I se nota d'anar tot sol o que t'acompanyi qualcú donant-te palique. Això va estupendo. És una ajuda bona, psicològicament va molt bé. Després de tantes hores, tenia qualcú... És la primera vegada que ho feis, això d'anar i tornar? És la primera vegada que ho feis, això d'anar i tornar a Correnços, perquè sé que heu anat altres anys. Sí, per meu... Sí. Això ho he fet la primera vegada, sí. Jo crec que de 7 edicions i 5 correguent. Des del Güell allà i 5 hores, allò, des de les 11 i arribar a les 4:30, 5. De dins aquests 5 pits correguent, els altres caminant. Mare de Déu! Una d'elles, la més fatigada, va ser que se m'ha ocorrir partir amb bota militar, amb les botes les altres, i el que els són curts vaqueros retallats, vaig arribar ben esmolat, però és igual, el dia següent, més ganes. Vieja escuela. Mare de Déu! Això ho feis per qualque motiu, per qualque promesa, per qualque aposta, per qualque inspiració personal o motiu familiar? Això va ser un repte personal. Això són reptes personals que te crees tu mateix. Mos agrada molt. I t'agrada, i sí, és vera que hi ha qualque pic que quan acabes els entrenos acabes fet puré, però com que això t'agrada ja planeges tens una nova planificació per dia següent. I així és. Mare de Déu! Qualque lesió de tant en tant, perquè això és inevitable. I bueno, jo hi vaig anar en bicicleta per cert, perquè ara tinc una lesió en el genoll, entonces, perquè si no, mínim hagués anat corrent fins a Lluc, baixar no ho hagués fet, però fins a Lluc corrent hi hagués anat. Però bueno, la bicicleta també t'aporta les teves... Quant d'any tens? Sí. Quant d'any tens? Perquè
Sí, sí. Mare de Déu, ets un exemple. George? Sí. Sí, bueno, això pareix ser que llama l'atenció a molta de gent. Quant Jo ara, d'any? per el dia 22 d'agost, em faré 66. 66. Sí, me vaig, estic jubilat, ja fa un anyet. Mare I de això Déu. jo me reporta molta energia i molta de vida. Això és un 10. Gràcies a ell és el que me va impulsar a córrer fa 10 anys. Mare de Déu. Va ser com el meu entrenador. José David, David, Va començar a poc a poc, Benejam, i avui és una vista. enhorabona. L'any que ve ens posem en contacte si Sí. ho repetiu, perquè mare de Déu. Gràcies a tots dos, una ferrada molt gran i enhorabona una altra vegada. Sí, no ha res. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu, bon. Que vagi bé. Com us heu quedat? Impressionant. Impressionant. Sí, sí. Un respecten els dos, no? Mare de Els dos, Déu. increïble. Escolteu, vosaltres per quin motiu? Com va ser... Crec que sí que teniu un motiu per anar a Lluc a peu. Per què? Bueno, fa 2 anys un amic nostre va tenir un càncer i ho va aconseguir superar i ell va dir que com a agraïment a superar aquesta malaltia volia anar i pues, per això en part jo ho vaig fer amb ell i ja això és com dir gràcies a que tots tenim salut i s'ha pogut curar. I aquest seria el meu motiu. Una història xula. Sí, sí. No, i damunt és que diria que és similar, perquè justament també hem coincidit que és el mateix amic aquest any i és veritat que també aquest segon any ha estat molt bé i a més amb ell ha estat molt... També ha vengut ell. Sí, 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 exacte, sí. I hem anat tots dos i és veritat que estic molt content per ell, no? Aquest segon any també l'ha pogut fer i està sa, no? I és veritat que genial, genial amb ell. Nosaltres sabem de qui xerrau, no ho direm, perquè quan se parla d'una malaltia no importa dir qui és, i la veritat és que és un atleta encantador. Molt bona persona. sí. I clar, amb amics, Clar, clar. sí. Vosaltres l'heu acompanyat durant aquest tràngol de superar el càncer, heu estat amb ell, jo Sí, m'imagino sí, que el sí. suport dels amics és molt important. clar. Sí, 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 I definitivament. ja que nosaltres l'hem acompanyat durant el procés, pues, sí, ell com ens ha agafat per anar amb ell a Lluc i això és el més xulo, diguem, que poder anar amb amics i fer-ho amb energia. Tomeu, Joan, doneu-li una ferrada al vostre amic, perquè maldament, no ho sabia, no mos veig molt, no mos veig molt, perquè ja vos ho contaré ara, però doneu-li una ferrada molt gran de part nostra i heu demostrat que sou bons amics. M'agradaria tenir amics com vosaltres, anar a Lluc per recolzar un amic que ho ha passat punyetero i que ho ha superat. Enhorabona, l'any que ve hi torneu. Bueno, M'ho estic pensant ara encara. encara no direm si sí o si no. Ja m'ho estic pensant, però bé, pot ser que caigui, pot ser que no, veurem. Si hi vas, tu ja m'hauràs guanyat. Ja Vale. seran 5, jo hi vaig anar 4 anys, i tu encara te queden un parell. Perquè Sí, sí, m'ha quedat recorregut encara. Joan Tomeu, encantat de conèixer-vos, una ferrada molt gran en el vostre amic de part nostra. Da-do-da-da-da-da.